Doctors y doctores, selleu y cubrivos sobre la sesión. El señor director de la Escuela Politécnica Superior conduirá y acompañará davant de tots els que estem ací reunits el candidat de grau de doctor honoris causa, el señor Tomás Llorenç Serra. Señora secretaria general, farà la lectura de l'acta de nomenament com a la doctora honoris causa per la Universitat d'Alacant a favor del senyor Tomás Llorenç Serra. El Consell de Govern de la Universitat d'Alacant, en la sessió ordinària del dia 29 de maig de 2013, va acordar per unanimitat concedir el grau de doctor honoris causa al senyor Tomás Llorenç Serra, en reconeixement dels mèrits assolits al llarg de la seva trajectòria personal, del que dóna fe com a secretària general de la Universitat d'Alacant amb el vistiplau del senyor rector magnífic. Alacant, 11 de desembre de 2013. Que el senyor Andrés Martínez Medina faci la laudatio del candidat. Señor rector magnífico, honorable señora consellera de Educación, Cultura y Esport, señor rector honorari, señora vicerrectora de Investigación, Desenvolupament e Innovación, señora secretaria general, autoridades académicas, dignísimas autoridades, señores y señores, buen día. No estem aquí por casualidad. No pasaban por davant del museo, de la universidad y hem fet una parada en el camino. No obstante això, suggerix fer-ho de tant en tant per deixar-se inundar per la quietud dels espais i no pensar. Perquè, com apunta Maria Zambrano, pensar és el primer acte de poder dels humans. 1. Museus, articles, textos. En aquest campus, fa 16 anys, el professor Tomás Llorenç Serra, per qui ens reunim avui, pronunciava una dissertació en les primeres jornades sobre museus universitaris. En aquella ocasió, ens va il·lustrar sobre l'evolució de la institució del museu, terme que deriva del grec mousseion, que era el centre d'educació on es practicaven les formes més altes del saber de la cultura humana, encara que en les polis gregues, les que avui denominem arts visuals, quedaven subordinades respecte d'altres maneres de crear més vinculades a la paraula, a la cultura de lletres.
En el seu relat apuntava el ressorgiment del museu tal com ara l'entenem, entre els dos grans corrents de pensament de la construcció del saber històric, l'idealisme i el positivisme del segle XIX. Ens parlava, amb erudició i síntesi, dels museus, la història i l'art. Tomàs Llorenç, que va néixer en 1936 a Almassora, Castelló, tenia 23 anys i acabava els estudis en dret el 1959, el mateix any en què el físic Charles Percy Snow va descriure en una conferència el panorama intel·lectual d'Occident a la meitat del segle XX. Els membres d'aquest panorama pareixien repartits per iguals entre ciències i lletres, les dues cultures. Però en aquesta divisió del món del saber, on quedava l'art? L'art era de ciències o de lletres? En aquells anys, Espanya s'obria als moviments artístics europeus. En el 52 es va fundar el Museu d'Art Contemporani i en el 66 el Museu Nacional d'Art Abstracte. Els ulls del jove llicenciat descobrien l'art modern en aquests temps, fet que se sumava a la seducció que ja sentia per l'art clàssic dels llibres de batxillerat. No en va, la seva dona, Anna Peters, va ser una exquisida pintora. Els primers textos de Tomàs Llorenç daten d'aquells anys, entre 1961 i 1964, i ja anunciaven els temes que han ocupat tota la seva vida. Es tracta de quatre articles en què abordava. Primer, el mecenatge del classicisme. Segon, l'art modern i el seu compromís social. Tercer, la pintura del moment, en particular la valenciana emergent. I finalment, la ciutat i l'arquitectura com a obres d'art. És a dir, història i crítica de l'art clàssic, modern i contemporani, en què s'inclou l'arquitectura. El seu treball d'investigador prompte s'ampliaria amb escrits per a mostres artístiques. En 1964 va escriure en el catàleg d'Espanya Libre per a Itàlia i la projecció internacional de les seues reflexions va començar a caminar. Una dècada després, el 1976, va ser comissari de la seva primera exposició a la Bienal de Venècia, titulada Espanya, Vanguardia Artística i Realitat Social, 1936-1976, en la qual va col·laborar amb els que serien els seus amics en el camp de l'art, Valeriano Bozal, crític, Alberto Corazón, dissenyador, i Antoni Tàpies i Antonio Saura, pintors. També són d'aquella època els seus rellevants textos d'arquitectura amb el seu amic de l'ànima, Emilio Jiménez, i les seues col·laboracions amb altres professionals amb qui va tractar fructíferes relacions intel·lectuals, com Oriol Boigas, Ignasi de Solà Morales, Víctor Pérez Escolano o Rafael Moneo. Convé no oblidar que de la seva producció publicada fins al 2007, més de 10 llibres, 60 exposicions comissariades i 180 articles i catàlegs, quasi dos terços se centren en la pintura i la resta es reparteixen a parts quasi iguals entre l'arquitectura i l'escultura. 2. Pintura i imatge, cultura de la visualitat. En aquesta llarga carrera ocupa un lloc destacat la pintura, la qual, segons Maria Zambrano, va néixer en les cavernes, en la perenne nit a la desigual llum que és la resplendor del foc. Un principi en les parets de la cova que ens revela el component místic. En l'inici van estar la màgia i l'element sagrat, i amb aquests la pintura es va tornar figura i fons, mímesi de la naturalesa des dels seus orígens fins que les avantguardes històriques van descompondre la realitat captada pels sentits en els elements bàsics abstractes constitutius de la matèria de l'art, en clar paral·lelisme a les troballes de les ciències. I tot això per tornar a fer noves formes, imatges a la fi. El poder d'atracció de la imatge no és res nou, i és que, per aprendre, el ser humà és més visual que intel·lectual. La cultura de la visualitat es posa en relleu en les imatges abans que res, des de la prehistòria fins a l'era d'internet, passant pels frescos, els baixos relleus, els frisos, les estampes, la fotografia, el cine, la televisió i els telèfons intel·ligents. L'home és tan visual en els processos cognitius que, fins i tot, en les explicacions orals, es recolza en figures, metàfores i paràboles que ens permeten imaginar situacions per a facilitar l'enteniment de les coses i recordar-les millor.
La imagen, siga quina siga, es coneixement. Saber de les imatges requereix saber-ne de la génesi. Si a la pintura moderna li queda algun reflex de l'element sagrat, de l'impuls primitiu, aquest és el de l'autenticitat. Qualitat que Tomàs Llorenç, amb la seva creativitat i capacitat de relació, ens desvela. Perquè aquest professor té l'oportunitat de treballar amb els objectes d'art de tu a tu, amb els originals, en plena era de la reproducció digital. I aquests presenten la característica de la unicitat, que és l'essència de l'art, segons Walter Benjamin. El seu contacte directe amb les obres ha permès exposicions antològiques, amb noves visions, des de Forma, l'ideal clàssic de l'art modern, el 2001, fins a Hopper, l'any passat, el 2012. Segurament Tomàs no troba res per assar, sinó que cerca, investiga, selecciona i elabora un discurs narratiu. I ho fa amb rigor i dades, les bases de la ciència. Fa uns dies va afirmar: «Soc fonamentalment kantià, en el sentit que crec que l'àmbit que em preocupa, que és el de la creació artística, de la història i de la literatura, està marcat per la idea del propòsit o finalitat. Hi ha qui sosté que no es pot ensenyar l'art, que no pot eixir fora el que no està dins. No obstant això, quasi tots coincidim en que es pot ensenyar a gaudir-lo i Tomàs Llorenç és de les persones que més ha contribuït a la tasca d'humanitzar-lo. Perquè aquest professor, historiador i crític, creu i sent que l'art és pur plaer estètic. Va ser el filòsof alemany Immanuel Kant qui va dir que la ciència troba el que està, però l'artista fa el que no està. Com assenyalava McLuhan, l'art pot servir com a far, un distant sistema d'avís que pot dir a la vella cultura el que està començant a ocórrer, a fer visibles les preguntes que formulaven els científics. 3. Història i crítica d'art. Per generar coneixement, la perspectiva històrica dels esdeveniments transforma qualsevol disciplina en humanística. Per saber de qualsevol matèria, cal conèixer-ne la gènesi, perquè qualsevol saber resulta de les realitzacions que homes i dones han aportat al llarg del temps. Tomàs Llorenç tracta els fets del passat com si foren perles que van encastant-se en el tapís del saber històric. Un discurs trenat amb centenars de xicotets relats. Reconstruir la història com si d'una disciplina científica es tractara. La història de l'art esdevé, llavors, un saber complex, divers i ramificat. Aquest coneixement s'assembla a un arbre que creix entrellaçant les obres dels artistes que tracen les seues pròpies genealogies. Tots els arbres, com tot procés històric, creixen i es desenvolupen cap a l'altitud per aconseguir cotes superiors i cap a l'amplitud per reforçar-ne la base i la estabilitat, amb un nou anell de lligam, com ho fa la ciutat, la més extraordinària ideació humana. D'aquesta manera resulten cadascuna de les interpretacions històriques de la crítica d'art de Tomàs Llorenç, n'hereten les precedents i les transformen en una nova, més àmplia i valuosa. Així és el coneixement, acumulatiu. S'expandeix i s'estén a l'hora que es consolida. Com en recorda Walter Benjamin, en reflexionar sobre un quadre de Paul Klee, l'àngel de la història és empentat cap al futur, el paradís, pel vendaval del progrés, sense que sapiguem si el progrés és bo o roi. I si donem per bones les paraules d'André Breton, que sostenia que l'art és aquell que tremola de reflexos de futur, resulta molt prudent de tant en tant mirar el passat. No solament per a saber d'on venim, sinó per a reconèixer on no hem d'adreçar-nos. Elecció que ens diu la raó. Però l'home no és tan racional. Probablement siga un ser molt més emocional i social. Amb la raó de la ciència clàssica s'expliquen els fets objectius. Amb la intuïció de l'art s'entenen els fets subjectius i amb la història es comprèn la dimensió social. Amb els seus textos
Tomàs Llorenç contribueix a revisar la història de l'art que, per la seva selecció, necessàriament és una història crítica, no altra que crítica d'art. En el professor es reuneixen l'historiador amb la visió del temps tancat i el de llarga durada i el crític amb la visió de la complexitat de la cultura. Bertrand Russell ens confirma que la història ens ensenya que els fets de l'home mai són definitius. La perfecció estàtica no existeix, ni tampoc un insuperable saber últim. 4. Per acabar, síntesi, docència, investigació i gestió cultural. Si calguera sintetitzar les aportacions del professor Tomàs Llorenç Serra, podríem fer-ho en tres grans apartats. El primer abastaria la seva labor docent, docència sempre universitària. De fet, la Universitat d'Alacant va tindre la fortuna de comptar amb el professor Tomàs Llorenç en els seus últims 6 anys lectius, de l'any 2000 al 2006, en els quals va impartir la matèria de composició arquitectònica, presència que cal agrair a la insistència de 2 dels seus exalumnes, tant Joan Calduc Cervera com, més encara, Gaspar Jaén Llurban. En realitat, Tomàs Llorenç ja havia sigut professor d'estètica a la Politècnica de València, d'Història i Teoria de l'Arquitectura a Portsmouth, d'Estètica a la Politècnica de Catalunya i d'Història d'Art a Girona. El segon apartat incluiria el seu treball com a investigador en els sabers de la història i la crítica de l'art i de l'arquitectura, una tasca que va iniciar amb la valoració de moviments pictòrics contemporanis, passant per les propostes per als fons de diversos museus espanyols, a Madrid, Màlaga i València, entre els quals destaquen els de l'escultor Julio González, fins al muntatge de desenes d'exposicions d'art modern. El tercer apartat comprendria el de gestor cultural, tant pel seu paper de patró, consultor o director dels diversos museus dels que ha format part, com per la gestió o l'adquisició de col·leccions artístiques de relleu. Va ser impulsor i fundador de l'IBAM, del qual va ser director del 86 al 88, com ho va ser del Reina Sofia, a continuació del 88 al 90, i també del Museu Thyssen, del 91 fins al 2005. Pot ser que en aquesta suma d'accions, com a docent, investigador i gestor cultural, trobem la mesura per la qual se li va otorgar la medalla d'or al mèrit en Belles Arts l'any 2007. Contemplem aleshores un valencià amb una trajectòria professional que repercuteix tant en l'àmbit espanyol com en l'internacional del món de l'art contemporani i de la història universal de l'art. Per tot això, estem convençuts que amb el seu nomenament com a doctor honoris causa, a proposta de l'Escola Politècnica Superior, la nostra institució, la Universitat d'Alacant, descendent llunyana del Mousellón, ix beneficiada pel reconeixement d'aquest gran humanista. Així doncs, considerats i exposats tots aquests fets, digníssimes autoritats i claustrals, sol·licite amb tota consideració i encaridament demane que s'atorgue i conferisca al senyor Tomàs Llorenç Serra el suprem grau de doctor honoris causa per la Universitat d'Alacant. Esteu d'acord que el senyor Tomàs Llorenç Serra siga revestit en els atributs doctorals honoris causa? Sí. Sí, ho atorguem. Acosteu-vos. Ara procediré a la solemne col·lació del títol de doctor honoris causa per la Universitat d'Alacant al senyor Tomàs Llorenç. Per l'autoritat que ens otorguen les lleis del regne i l'Estatut de la Universitat d'Alacant, us conferim el grau de doctor honoris causa. I com a símbol
de tan alt honor, os imposem aquest birret com a corona dels vostres estudis i mèrits. Ara us juraré els atributs d'aquest nomenament i distinció i us n'explicaré el significat. Heu ací el llibre que simbolitza els secrets de les ciències. A la mà us posa aquell anell d'or com a símbol de la vostra unió amb la ciència i amb aquesta universitat. Rebeu, finalment, els guants blancs com a símbol de la fortalesa que les vostres mans han de conservar i també com a signe de la vostra altíssima dignitat. Una abraçada per indicar el nostre afecte i la nostra proximitat. La senyora secretària general prendrà promesa de la fidelitat al nou doctor. Prometeu observar i complir totes i cadascuna de les normes de la Universitat d'Alacant? Així ho promet i ho vull. I, en primer lloc, sempre i on se vulga que us trobareu, guardareu els drets, els privilegis i l'honor de la Universitat d'Alacant i l'ajudareu i prestareu concurs, suport i consell en els assumptes i els negocis universitaris, sempre que us siga requerit? Si ho promet, jo vull. He rebut la vostra promesa. La Universitat d'Alacant n'és testimoni i en serà jutge si falteu al compromís. Seieu. Té la paraula el senyor Tomàs Llorenç Serra. Magnífic rector, honorable consellera, autoritats, en agrair aquesta acollida a la universitat que és la Casa dels Sabers, em ve espontàniament al cap una pregunta. I tinc el sentiment que no la puc contestar, però també sé que no la puc eludir. La pregunta és, què és saber d'art? He passat la vida tocat, com diuen, fascinat per l'experiència de l'art. Des de l'adolescència fins avui. Des del meu primer llibre d'història de l'art, arran l'any 1950, un llibre de text de cinquè curs de batxillerat amb les figures de Nefertiti, la Victòria de Samotràcia o la Primavera de Botticelli, totes traduïdes a uns gravats de línia en blanc i negre del tamany d'un segell postal, fins la troballa, el descobriment d'Anna Eva Bergman, una pintora noruega, nascuda l'any 1909 i morta l'any 1987, de la qual coneixia solament el nom i de la qual he tingut la sort de veure fa ara 3 setmanes alguns quadres austers i esplèndids a la Fundació Hartung d'Antibes. He tingut la sort, dic, de passar la vida tocat, segrestat per l'art i la seva força d'atracció. En convivència quotidiana amb pintors i escultors, prop de pintures, escultures i dibuixos d'èpoques i de països molt diversos,
El meu treball ha consistís encara en estudiar, mostrar i interpretar obres d'art. Però si avui, el dia en què la Casa dels Sabers m'oferís esta acollida tan afalagadora com imprevista, si avui em pregunten què és saber d'art, no sabria ben bé què contestar. Què és saber d'art? No ho sé. Però m'atreveria a assenyalar, com en aquell títol de la pel·lícula de Godard, dos o tres coses que, així m'ho sembla, tenen relació amb la pregunta. La primera és que, en contrast amb la majoria de les altres formes de saber, que es caracteritzen perquè el seu objecte consistís en conceptes de caràcter general, el saber d'art és un saber d'individus. Els artistes, en efecte, no solament són individus, cosa òbvia, sinó que deuen ser estudiats i entesos en allò que tenen de més individual i personal. Saber de Braque, que va ser un pintor cubista, pot ser un primer pas, però és saber ben poc d'allò que ens interessa en la seva pintura. Per molt abundants, clars i detallats que siguin els nostres coneixements sobre el cubisme, la utilitat d'aquests coneixements quan ens trobem davant dels ocells negres de Braque, el darrer quadre, la seva darrera obra mestra, quan ens trobem davant d'aquest quadre, la utilitat de saber què és el cubisme és molt escassa. Més encara, quan dic que el saber d'art és un saber d'individus, no em refereix solament als artistes, sinó sobretot a les seues obres, una per una. Saber d'art és, abans que res, saber d'eixos objectes i saber-ne d'ells com a objectes individuals. Un quadre o una escultura no són persones, però conèixer-los s'assembla al coneixement que tenim de les persones. Com el que tenim de cada persona, el coneixement de cada obra d'art es guanya a través de la familiaritat. Però està també ple de sorpreses i sembla no acabar mai. Bàsicament, les coneixem a través de la seva història, o millor dit, de les seues històries. La història de com han arribat a existir, per què i en quines circumstàncies concretes van ser concebudes. O la història de com han estat fetes, sovint al final d'un procés de treball llarg, de dies, de mesos, d'anys, un procés que per a l'artista es presenta saturat d'experiències molt diverses, de conviccions, d'opinions, opinions que de vegades s'afermen al llarg del procés, de vegades es micolen, però també un procés saturat de preguntes i d'incerteses. Un procés, d'altra banda, que es desenvolupa en unes circumstàncies concretes i en un ambient històric concret. Al llarg dels quasi tres anys que Miquel Àngel va emprar treballant el marbre del seu David a la ciutat de Florència, les condicions polítiques del govern de la ciutat, les seues esperances republicanes, canviaren de manera significativa i aquests canvis, filtrats a través de la consciència de l'artista, que estava profundament implicat en la vida pública de la seva ciutat, aquests canvis, dic, van condicionar el seu treball, van condicionar la intenció de l'obra i, sobretot, van condicionar el seu caràcter i la seva apariència estètica. El David com a obra d'art és
resultat del treball de Miquel Àngel, però reflexa també la història del seu moment. Això és la segona cosa que volia assenyalar. Saber d'art és un saber d'història, és un saber d'història i d'històries, és un saber narratiu. Es tracta d'una conseqüència natural del que acaba de dir. El coneixement dels individus en tant que individus no pot ser més que narratiu, com el de les novel·les. Coneixem una obra d'art, Els ocells negres, el quadre de Braque que acaba de mencionar, amb el mateix tipus de coneixement que tenim del mateix Braque o del general de Gaulle. Coneixem el quadre a través d'unes narracions, a través d'unes històries. Però hi ha una característica que diferencia el saber d'art d'altres sabers històrics, i és que la història tracta gairebé sempre d'objectes absents, mentre que el saber d'art es refereix gairebé sempre a objectes presents. Qui conta la batalla de Waterloo té que fer-ho indirectament a través de testimonis i de documents, perquè la batalla, com a tal, s'acaba fa dos segles, no la pot observar directament. El David de Miquel Àngel o els ocells negres de Braque, en canvi, els tenim avui en nosaltres, en tota la seva plenitud material i concreta, presents i actius com si els haguem acabat de fer per a nosaltres. I és la peculiaritat de l'art que assenyalava Malraux quan parlava del seu museu imaginari. I això dona a la narració d'art una dimensió sensorial, corpòria, cognitiva i emotiva que no trobem o trobem d'una manera molt diferent en les narracions històriques més abstractes, construïdes de manera indirecta a partir de documents i dirigides vers un passat que es considera tancat. I és que les obres d'art no són documents del passat, són presències d'avui. El David de Miquel Àngel ha estat vist directament i en present per moltes generacions d'artistes, d'amateurs d'art, de ciutadans i visitants de Florència, al llarg de 5 segles. I al llarg de tot aquest temps, la seva percepció, la seva apreciació cognitiva i afectiva ha anat canviant. Saber d'art és, així, un saber narratiu, però és també un saber hermenèutic. La història de les obres d'art és també, jo diria que sobretot, la història de la seva percepció interpretativa. La història de com altres persones, altres generacions senceres d'artistes i de ciutadans han anat mirant-les, han anat entenent-les, apreciant-les i estimant-les al llarg dels anys i dels segles. Un saber molt variable, molt obert, obert a les circumstàncies i als temperaments de les persones que el viuen, obert als oratges de la història i a les incitacions de la diversitat cultural. I un saber de luxe, no solament perquè sembla d'escassa utilitat pràctica o perquè siga difícil i costós d'adquirir, que ho és, sinó sobretot perquè està governat per un esperit d'abundància i no de reducció, un esperit de proliferació, com en la interpretació musical i al contrari del que passa amb el saber de les ciències naturals, en les quals una nova veritat condena a la falsedat les veritats anteriors, en el cas del saber d'art, una nova interpretació del David de Miquel Àngel o del quartet opus 131 de Beethoven no solament no anul·la la interpretació anterior, sinó que prepara la interpretació que seguirà.
Per suposat, el saber d'art és també un saber, sotmès, com tots els sabers, a l'exigència de veritat. Una exigència no menys determinant en el seu cas que en el cas d'altres sabers que es governen per un principi d'economia, de simplificació i de reducció i que es volen, indiferents al temps, blindats a la diversitat cultural. Però en el saber d'art es tracta d'una veritat oberta, oberta al temps, a la història, a les històries i a la diversitat de les cultures i de les persones. Malauradament, cal dir que no és aquest tipus de saber el que domina avui. Quan vaig començar a somiar en la reina Nefertiti o en la primavera de Botticelli, farà prou més de mig segle, la història de l'art era una assignatura obligatòria de batxillerat. Avui sobreviu malament com una assignatura marginal, per poc de temps. Quan s'aplica la nova llei, recentment aprovada pels legisladors espanyols, desapareixerà del tot. El nostre saber està avui amenaçat per un procés de marginació i d'asfíxia determinat, diuen, per l'aplicació de principis d'utilitat i d'economia. Però de quina utilitat estem parlant? Vivim en un món en el que la velocitat i profunditat de les comunicacions s'incrementen contínuament i ens posen cada vegada més en contacte, en un contacte cada vegada més íntim i també de cada vegada més traumàtic i més conflictiu amb cultures i concepcions del món molt diferents de les nostres. Si això és així, si vivim en un món en el que les guerres de religió i els conflictes d'identitat col·lectiva es fan cada dia més amenaçadors, no podríem potser treure profit d'un saber que, com el saber d'art, s'orienta fonamentalment a exercitar-nos en l'apreciació de la diferència i de les qualitats d'altres persones, d'altres moments de la història, d'altres cultures. No va ser a través de les seues sedes i porcelanes com els europeus van començar a imaginar la Xina del temps, el temps del nostre renaixement. No va ser a través de les seues estampes com el Japó va contribuir a configurar la modernitat artística europea a través del segle XIX. No podria ajudar-nos aquest tipus de saber a preservar i posar en ús la diversitat cultural, un patrimoni heretat del passat, tan important almenys, probablement més, que la diversitat biològica? És el saber d'art un saber de luxe? Sí, ja ho he dit. L'art mateix és de luxe, però justament perquè vivim en un temps crític, insegur i amenaçador, aquest luxe ens és cada dia més imprescindible. Forma part, i no una part menor, d'un capital espiritual, cognitiu, però també moral, m'atreveria a dir, que hem rebut com a herència del món d'ahir i que, en tota seguretat, necessitem desesperadament per poder encarar el món de demà i, sobretot, el món d'avui. No el malbaratem. Gràcies.
Moltes gràcies. Moltes gràcies, doctor Llorenç. I a continuació té la paraula l'honorable consellera d'Educació, Cultura i Esports. Rector magnífic de la Universitat d'Alacant, vicerectors, secretària general, òrgans de govern, doctor, nou doctor, honoris causa, directora de l'IBAM, director general d'universitats, membres d'aquesta reconeguda universitat que ens fa sentir a tots ben orgullosos, molt bon dia a tots. La unió de l'educació, de la formació i de la cultura és avui l'entorn, el lloc en el qual ens trobem tots. La unió entre les persones que formen a les persones i que creuen que la formació d'aquestes persones és necessari introduir la seva aptitud i també la seva actitud front a la vida. Una actitud front a la vida que en un moment en el que la societat ens porta a la immediatesa ens fa parar-se, veure una obra d'art, una peça artística, reflexionar, passar més d'un segon per davant d'ella i poder admirar-la, contemplar-la, pensar, reflexionar. Algo tan necessari en un món tan complex. En un món en el que, evidentment, aquesta immediatesa ens fa no saber valorar l'esforç i les hores de treball de l'artista, que ha dedicat molt de talent i molt de sacrifici a una peça que mereix més d'un segon de la nostra atenció. Eixe és el motiu que m'ha portat i ens ha portat a representar, a través de la meva persona, el govern valencià, la presència i l'admiració que manifestem a l'acte acadèmic que avui es produeix a aquesta universitat. Però no heu d'oblidar que també la meva presència, que és menys freqüent del que jo voldria, rector, per la natura de les competències que tenim en la nostra conselleria, que també és per a conèixer, reconèixer i dir en públic que em sent com a consellera orgullosa d'aquesta universitat, orgullosa de les persones que formeu a les persones, orgullosa de tots els que es dediqueu a formar el nostre futur i a la nostra societat. Gràcies per aquest esforç, per el vostre sacrifici i la vostra entrega a la societat valenciana. Una societat que ha d'interpretar la seva història, una societat que ha de poder interpretar l'art i la cultura, una societat que ha de ser més culta per a ser més lliure, una societat que evidentment requereix de formació i de creure en les persones, i una societat que avui, a l'acte que estem tots reunits, conforma la unió perfecta entre la formació acadèmica i la formació cultural. D'interpretació parlem avui. I si d'interpretació parlem avui, tinc que parlar i reconèixer a la universitat que ha triat a una persona extraordinària per a formar part del seu lloc més emblemàtic, el seu lloc d'honor, a Tomàs Llorenç, al doctor honoris causa, el nou doctor honoris causa d'aquesta universitat. Després d'una extraordinària laudatio, enhorabona, he de reconèixer que és difícil parlar del doctor Llorenç. És difícil parlar d'aquesta persona que aglutina i concentra tant de saber que, evidentment, per a ell era necessari poder transmetre-lo. I per aquest motiu va formar part del professorat d'aquesta universitat, transmetent els seus coneixements, interpretant i ajudant a saber interpretar, coneguent i saber, i sabent transmetre el coneixement. Evidentment, la seva formació acadèmica ja el va predisposar a la interpretació, una interpretació que ha fet al llarg de la seva vida, de les persones, de l'art, de la història i també de la seva societat valenciana. Eixe reconeixement que ha tingut durant molts anys, un reconeixement social que és inqüestionable, s'unix avui a aquest reconeixement acadèmic. I si evidentment aquest reconeixement social s'unix a aquest reconeixement acadèmic d'avui, com a consellera no puc més que dir que ens trobem front a un valencià il·lustre.
Un valencià il·lustre que evidentment ens representa i ens enorgullís. La terra valenciana té un ric patrimoni cultural, una formació universitària i de les persones de molta qualitat i, evidentment, una matèria prima, que són les persones i el seu saber, que ens ha de portar a sentir-se ben orgullosos de la nostra terra. En figures com el doctor Llorenç, tots ens sentim orgullosos, perquè sabem que allà on ell estiga, la nostra terra, la nostra formació acadèmica, la nostra formació cultural, el nostre patrimoni i, sobretot, la societat valenciana estarà ben bé representada. Moltíssimes gràcies a la Universitat d'Alacant per aquest reconeixement. Enhorabona al doctor Llorenç i enhorabona a la Universitat d'Alacant. Honorable señora consellera de Educación, Cultura y Esports, señor rector honorari, señora vicerrectora de Investigación, Desenvolupament e Innovación, señora secretaria general, señores Tomás Llorenç, Andrés Martínez, autoridades académicas, dignísimas autoridades, señores y señores, molt bon dia de nou. Permeteu-me mostrar en primer lloc el meu agraïment a totes i a tots els assistents que avui ens acompanyen en este acte d'investidura com a doctor honoris causa del doctor Tomás Llorenç Serra. Vull agrair especialment la presència en este acte de la honorable senyora consellera d'Educació, Cultura i Esports, que denota el seu compromís en la universitat i en la cultura. Atorgar el doctorat honoris causa al doctor Llorenç al Museu de la Universitat d'Alacant, al MUA, és per a mi un motiu de satisfacció afegida, ja que considere que no es troba en tota la universitat un lloc més adequat per a distingir-lo i honorar-lo que este magnífic espai. El MUA, a més, sintetitza l'aposta que l'equip de govern de la Universitat d'Alacant fa per la cultura, la formació, la investigació i la transferència de coneixement a la societat, ja que en aquest espai multidisciplinar tenen lloc activitats de caràcter artístic, musical i científic lligades a la recerca, a la creació i a la reflexió, dirigides principalment a l'alumnat de la mateixa universitat, però també a la resta de la societat, a la qual ens devem, com a institució pública, que som i que volem ser. L'equip de govern està fent una aposta ferma i decidida per la cultura, com a instrument de formació de l'alumnat i com a motor de progrés social, a través de diverses línies d'actuació. En primer lloc, estem reforçant la programació cultural d'arts escèniques i plàstiques, tant en el campus com en les seus universitàries que depenen de la universitat. També estem apostant clarament i decidida per esfortir els lligams i les relacions amb altres institucions i entitats per oferir, compartir i impulsar projectes i activitats de caràcter cultural i formatiu. Uns exemples els teniu en la col·laboració amb el Conservatori Professional de Música Guitarrista José Tomás d'Alacant, amb el qual programem un cicle de concerts ací al MUA. O sense anar més lluny, en aquesta mateixa sala i ara mateix on podeu contemplar l'exposició resultant del concurs internacional Trobades d'Art Contemporani, organitzada per la Diputació d'Alacant a través de l'Institut de Cultura Juan Gilalbert i que la Universitat d'Alacant acull en el qual col·labora. Així mateix, i a través de la xarxa Altaveu, a la qual dona suport la Diputació d'Alacant, oferint la possibilitat d'intercanviar activitats culturals amb altres entitats públiques de la província. La col·laboració no solament té lloc en entitats i institucions del nostre àmbit, com l'Institut de Cultura Juan Gilabert, el Marc o el Vila Museu, sinó que també s'estén en la col·laboració en altres universitats, com és lògic, o a institucions de caràcter internacional, com ara la Fundació Japó Madrid o l'Institut Francès. En tercer lloc, estem impulsant activitats culturals que ajuden a la difusió de la ciència i del nostre patrimoni cultural i científic. L'obertura en este mateix museu de les dues sales permanents dedicades a mostrar i divulgar les excavacions i el treball científic del nostre jaciment de l'Alcúdia són un bon exemple d'aquesta línia d'actuació. A més,
Estem potenciant que les activitats culturals, especialment les exposicions, es vinculen sempre a activitats de difusió de la ciència i del coneixement. En aquest sentit, les acompanyen en un ampli programa paral·lel de jornades, conferències o tallers dirigits pel professorat d'esta casa que reforcen i amplien el contingut i l'abast. Així, aconseguim un triple objectiu. Integrem i vinculem la cultura a la ciència. Reforcem la formació del nostre alumnat en les disciplines científiques i artístiques i projectem i transferim a la societat el coneixement científic a través d'aquestes activitats culturals i acadèmiques integrades. D'aquesta manera, reforcem també el nostre compromís, el nostre vincle amb la societat i amb la ciutadania. Forma part de la nostra missió. I per últim, estem fent un esforç per consolidar la universitat com un espai que acull la memòria dels nostres conciutadans. Fons documental que no solament enriqueixen el nostre patrimoni comú, sinó que al mateix temps són una base de dades que permet i que permetrà a les noves generacions estudiar el nostre passat més recent per a poder contribuir un futur millor. Estic pensant en el treball que en este museu s'està portant endavant per classificar i inventariar l'arxiu personal d'un dels grans artistes d'aquestes terres, Arcadi Blasco, el nostre estimat i benvolgut Arcadi, referent cultural i cívic, per a tots nosaltres, exemple com el nou doctor honoris causa que avui ens acompanya, de dedicació, de treball rigorós i ben fet, de bonomia i d'amor a esta terra. Vull destacar també que és la primera volta que en el MUA acull un doctorat honoris causa. És intenció de l'equip de govern celebrar actes acadèmics en llocs emblemàtics de la nostra universitat. Així, no solament posem en valor aquests espais que conformen i articulen el campus, les diverses seus universitàries o altres llocs emblemàtics de la ciutat d'Alacant, sinó que també volem vincular i identificar aquests llocs en la trajectòria científica i professional dels nous doctors honoris causa. De fet, la pròxima primavera investirem dos nous doctors, el romanista i historiador Gerard Difó i l'historiador Gerard Chastaneret, al claustre del Col·legi Santo Domingo, edifici de l'antiga Universitat d'Oriola des de 1610 a 1808, precursora de la nostra universitat i de la qual som hereus. Serà també la primera volta que celebrarem un acte d'aquestes característiques a l'esmentat col·legi, carregat d'història d'art i de tradició universitària. Així mateix, també tenim previst atorgar un doctorat honoris causa al guitarret José Luis Romanillos, a l'Auditori de la Diputació d'Alacant, a l'ADA, en col·laboració amb la Diputació d'Alacant i l'Ajuntament d'Alacant, per la vinculació musical que representa aquest espai en il·lustre guitarrer. Este complex cultural que constitueix el MUA i en el qual avui es trobem es consolida i es reforça en aquest acte com un símbol de cultura i del treball científic que porta endavant la universitat. D'esta forma, el MUA ens ajuda a projectar la Universitat d'Alacant a la ciutadania, una projecció que ve reforçada gràcies a la seva depurada arquitectura, a les línies que dibuixen tot aquest entramat de sales i espais i que el converteixen, particularment aquesta grandiosa sala, el CUP, en un símbol, en un espai emblemàtic, en el buc insígnia de la Universitat d'Alacant. Doctor Tomàs Llorenç, la Universitat d'Alacant us ha conferit el grau acadèmic de doctor per acord del claustre de professors, que és l'òrgan de govern i de representació de la nostra universitat. A tal efecte, hem fet servir un antic ritual que fins fa molt poc de temps es desenvolupava en llatí, llengua franca d'altres èpoques, i el birret que us ha estat imposat, l'anell que us ha estat col·locat a les vostres mans i els guants blancs són antics i estimats símbols en els quals estan registrats tots els secrets de la ciència i signifiquen que heu accedit al coneixement i, per tant, que podeu impartir docència. L'anell significa la vostra unió amb la ciència i rubrica el vostre compromís amb la universitat. A més, és l'instrument de legitimació de les vostres actuacions acadèmiques. Finalment,
Els guants blancs són el símbol en la vostra vida acadèmica de la fortalesa de les vostres mans en la defensa i conservació de la veritat i de la dignitat de la institució universitària. Vull felicitar en nom de tota la Universitat d'Alacant al nou doctor Tomàs Llorenç, perquè a més de la brillant trajectòria professional i científica que ens ha glossat magníficament el professor Andrés Martínez, és en el seu discurs de laureatio és un exemple per a tota la societat valenciana de compromís permanent en la cultura i en la ciència i també de compromís en la societat. Tomàs Llorenç és un dels nostres valencians amb projecció universal i això ens fa sentir orgullosos del treball que moltes dones i molts homes d'aquestes terres, com ara el mateix doctor Llorenç, porten endavant en els diversos àmbits de la investigació, la cultura i el coneixement. Doctor Llorenç, moltes gràcies a totes i a tots. Tots i veig. Gràcies a la nostra coral i salsa a la sessió.